semblat l'organització de la jornada solidària d'aquest any? Doncs aquest curs és la primera vegada que l'organitzem i des de fora sembla molt fàcil, però ens estem adonant que és molt difícil organitzar-lo i ens està costant molt. Creus que els agradarà les activitats que esteu preparant per aquest divendres? Jo crec que sí que els agradarà, encara que hi ha gent que sempre es queixa de tot, però igualment espero que valoren el nostre temps i el nostre treball. Com es diu la teva comissió i com ho esteu preparant? Jo vinc de jocs cooperatius i estem preparant tots els jocs que venim al Parc Central. És molt dur, estem fent molta cosa i hem de repartir els jocs, els hem de comprovar també, que siguin divertits per ells i això. Per què esteu organitzant aquesta jornada solidària? Doncs estem organitzant aquesta jornada per donar els diners a Càritas, ja que estem intentant cobrir les necessitats bàsiques com el menjar, roba i tot el que necessiten i necessitem fer la jornada. De les activitats que heu organitzat, quina creus que agradarà més? Jo crec que agradarà més el futbol perquè és una activitat que agrada als alumnes i que s'ho passaran molt bé, a sobre que s'ho passaran molt bé. Què us està semblant l'organització d'aquesta jornada solidària? Una mica dolenta, ja que a vegades no sabem el que hem de fer i que no ens donen suficients instruccions. O sigui, estem a classe sense profe, sense fer res, avorrits, durant 4 hores i... Què us han semblat les jornades solidàries d'altres anys? A mi sempre la jornada solidària m'ha agradat molt perquè feia moltes activitats. A mi també m'han agradat molt les activitats, però no sabia que eren per fer jornada solidària. I aquest any estem intentant recalcar el per què es fa la jornada solidària. De què t'encarregues tu a la teva comissió? M'he encarregat de fer els grups de presentacions i distribuir la gent a les classes i de fer la presentació que presentarem el 14 de juny a tercer de l'ESO. Què us estan semblant les tasques que feu durant el dia? A mi m'estan agradant perquè no estem fent gaires coses. A mi personalment la d'avui m'ha agradat molt perquè hem fet veure que érem cecs i ens vam passar molt bé. I ja està, no tenim res més a dir. Tens pensat col·laborar en aquesta jornada solidària? No portaré ni diners, ni menjar, ni ninguna cosa. Només donaré voltes per l'institut i m'ho passaré bé. T'està agradant fer aquesta jornada solidària? Perquè pedem classe i pedem tots. Què us sembla aquesta jornada solidària i si voleu participar? Bueno, sí que volem participar, però com que hi sobren moltes hores i es podria com reduir més. Podríem organitzar millor les coses. Us esteu organitzant bé els alumnes de quart? Nosaltres sí, però els professors no, ja que ens sobra molt de temps i no sabem què fer. A més de que hi ha molta gent que no participa i al final acaben fent el treball 3 o 4 persones. Quina és la vostra comissió i de què us encarregueu? La nostra comissió és la de xarxes i publicitat i ens encarreguem de fer cartells per penjar-los per l'institut i que tothom s'enteri que aquest divendres fem la jornada solidària. A part, estem creant un vídeo amb fotos i vídeos de com ens hem anat organitzant i el procés per aconseguir aquesta jornada solidària i fent entrevistes tant a alumnes com a professors demanant-los la seva opinió. Què t'està semblant l'organització d'aquesta jornada solidària? Espero que funcioni tot molt bé, és una mica complicat, és una mica de trencaclosques. Sobretot necessitem que els alumnes de quart tinguin clar què és el que s'ha de fer i són ells els que portaran la dinàmica i han de tenir controlats els alumnes de primer, segon i tercer. I és una mica complicat fer diferents activitats. Tens pensat col·laborar en aquesta jornada solidària? Sí, col·laboraré portant menjar i també amb diners, o sigui, comprant els esmorzars que estiguin preparats. Què us està semblant l'organització dels de quart de l'ESO en aquesta jornada solidària? Jo crec que ens estem organitzant prou bé, tot i que encara els alumnes estan despistant una mica i estan xerrant massa. És que saps que no s'estan despistant, però hi ha moltes coses a fer, perquè uns quants alumnes estan fent recuperacions, els altres han d'anar a mesurar no sé què... però ho estem fent prou bé, no?, dins del que cap. Sí. Què opines sobre aquesta jornada solidària i penses col·laborar? És una proposta que ja s'està fent fa uns anys, la trobo molt interessant perquè realment els alumnes de quart s'impliquen molt i poden arrossegar la majoria d'alumnes i si és per causes solidàries, per col·laborar amb diferents entitats,
sense ànim de lucre, doncs és fantàstic. I penso col·laborar, sí, en la mesura del possible, perquè som final de curs i anem desbordats de feina, però intentarem comprar alguna cosa i acompanyar-nos.